Benvinguts, anem a començar la conferència d'avui. Està dedicada a l'ensenyament de les noves tecnologies. Aquest any la Societat Andorrana de Ciències va complir el dia 19 d'agost els 40 anys de la seva autorització per la creació i fa 40 anys no hauríem pogut fer aquesta conferència que ens impartirà a l'Alan Ward aquest vespre, parlant de noves tecnologies. Fa 40 anys, amb prou feines hi havia micros a la sala d'actes i hi havia un projector de diapositives i un de transparències, perquè en aquell moment no hi havia internet, no hi havia tota la tecnologia que hi ha avui en dia i que permet que surtin noves professions i no, noves disciplines. I, per tant, doncs, pensem que és molt interessant poder parlar doncs, de com els alumnes hi tenen accés i com els professors s'han de posar doncs, a adquirir els coneixements que potser en el moment de començar les seves carreres universitàries encara no existien. I, per tant, doncs, hem demanat al nostre company, cap de la secció de Noves Tecnologies de la Societat Andorrana de Ciències, que ens faci 5 cèntims sobre aquest procés. L'Alan Ward, doncs, ja tots el coneixeu. Ell és enginyer informàtica, és doctor en ciències... Societat de la Informació i del Coneixement. És que com que és doble, no sé quin va primer, a part d'altres titulacions doncs, que té. Ha estat professor d'informàtica durant molts anys de la seva vida i malgrat doncs, també ha tocat altres temes com la història antiga o la novel·la darrerament, té diverses publicacions amb DOI, per col·laboracions que ha fet amb activitats de la Societat Andorrana de Ciències i amb altres revistes de prestigi. I també doncs, ha guanyat algun premi com de la Nit Literària. I per totes aquestes raons, doncs, perquè és una persona molt competent en aquest àmbit, doncs, li hem demanat que ens parli doncs, d'aquesta didàctica de les noves tecnologies a Andorra. Tinc un alumne que vol ser gamer, no sóc jo, però segur que en trobaràs. Per tant, sense més, ja et passo la paraula. Endavant. Perfecte. Moltes gràcies, Àngels. Moltes gràcies a la SAC per convidar-me i, evidentment, a l'Honorable Comú d'Andorra la Vella pel seu suport material i logístic i a tots vostès per estar aquí. El govern d'Andorra també, per a l'edició, també és veritat. A veure, m'agradaria començar per fer una breu introducció. Clar, quan jo vaig començar, és exactament el que acabo de dir l'Àngels, quan jo vaig començar s'ensenyava informàtica. Això és el que la gent demanava, és el que la gent coneixia, i és clar, en 30 anys la cosa ha canviat una miqueta. Ara mateix, no sé si encara estem parlant de noves tecnologies de la informació i de la comunicació, si estem parlant de TICs, si estem parlant ja de STEAMs, ni de què estem parlant exactament, perquè allò que em passa és que sovint hi ha una mateixa base de coneixements no, de la informàtica, però s'ha anat completant, enriquint i s'ha anat modificant al llarg del temps. Sí que em permeto fer la brometa de posar noves tecnologies de la informació i de la comunicació, perquè a l'hora de la veritat, moltes d'aquelles que es presenten com a tal avui en dia, de noves, diguem que sovint trobem les seves arrels als anys 70. O sigui, tan noves potser no són. A veure, també hem de parlar una mica dels alumnes que tenim cada dia, no? Sobretot els nivells que vaig jo, que són sobretot de batxillerat cap amunt, no? Fins a la universitat. El perfil dels alumnes ens han canviat molt amb els 30 anys, com no podria ser altrament, no?
Els que tenim avui en dia són molt més acostumats, són molt menys malfiats davant dels aparells digitals, però sempre la raó que em porten com a mínim un telèfon i probablement més d'una altra gent que ara té a la butxaca i estan força acostumats. Però al mateix temps també he de dir que hi ha algunes coses que no han canviat tant. I això, malauradament, he de dir que els alumnes que m'arriben de vegades són bons usuaris, però no forçosament bons coneixedors de com funcionen aquests aparells pels seus principis de funcionament, com funcionen per dintre, no? I això és una cosa que no ha canviat tant al cap d'aquests 30 anys. Parlem una mica del títol, que he posat això de l'alumne que vol ser gamer. Hi ha una doble referència aquí, Hi ha una referència al fet que sigui un alumne, n'hem de parlarem bastant al llarg d'aquesta xerrada. I l'altra cosa que us volia dir és que el gamer, per què gamer? Perquè de vegades aquests alumnes busquen paraules, busquen exactament el terme per descriure's a si mateix, i quan volen dir que vull ser una persona que potser m'interessa la tecnologia, potser més endavant m'hi vull dedicar, sovint els hi surt gamer. Quan a l'hora de la realitat, jo de jugar és només una part molt petita de del que ells fan i de del que els pugui arribar a interessar. Molt sovint, això del joc pot ser només una porta d'entrada. S'hauria de veure. Malauradament, també, he de dir una altra cosa, que és que davant d'aquests alumnes hi ha reptes cada vegada més importants. Per què? Perquè la tecnologia és molt més complexa avui que fa 30 anys. I per exemplificar-ho, aquí dalt al racó he posat un exemple del que jo ensenyava als meus primers anys de professor d'informàtica, que és el molt famós MS-DOS. Segur que alguns dels presents encara ens recordem, no? Comparat això, la mínima barrera per començar a fer informàtica avui en dia està molt més amunt i potser és una mica més complicat per a aquesta gent jove si es volen dedicar a fer alguna cosa de profit. Parlem una mica del perfil dels alumnes. Us vaig dir que parlarem molt de la presència femenina, de les dones, de les noies, que els interessa aquest tema. No és un tema que hagi començat aquest any. És un tema que ha començat fa molts anys, molts anys, molts anys, i és per això que aquí m'he permès el luxe de posar la foto de la Grace Hopper, que, com veieu, evidentment, militar dels Estats Units, però més militar en quin concepte? En el concepte d'informàtica d'una persona que ha estat a la base de bona part de la informàtica, diguem, del Pentàgon, però també d'altres coses, com per exemple, un dels seus mèrits ha estat la d'inventar un dels dos primers llenguatges de programació, concretament el llenguatge COBOL, no? Va ser ella que estava una mica al fons d'això. Per dir que la presència femenina dintre del nostre camp de les noves tecnologies hi és encara en clau menor, sovint se situa entre 10 i 20% de l'alumnat. Aquest any, per exemple, s'han posat d'acord i tinc exactament un 15% d'alumnes noies, però s'ha de dir que és una constant, són gent molt ferma, que els interessa molt, i que en general solen acabar i solen dedicar realment professionalment en aquest camp, amb una capacitat o una altra i sempre amb molta professionalitat. Amb la qual estic esperant que potser aquesta breu comunicació podrà ajudar que hi hagi potser un mica més de gent i un mica més d'equilibri en aquest sentit. Encara no ho veig, però tinc esperances encara. Abans dels pròxims 30 anys, no? Molt bé, llavors anem a preguntar-nos una mica la motivació sobre per què ensenyar informàtica o noves tecnologies i per què els alumnes potser volen aprendre aquestes noves tecnologies. Comencem sobre el per què el volem ensenyar. La gent que potser som adults, que ja ens dediquem a la vida professional, ja sabem que hi ha una sèrie d'eines, no?, que són útils, necessaris, dintre de o una carrera professional concreta, per lo meu dintre del camp de l'enginyeria, però també podria ser de molts altres camps, no? O simplement poden ser eines que són necessàries en general per entrar dintre del mercat del treball i sobretot si un té la pretensió de voler entrar una mica amb un nivell que no sigui de base, no? D'entrar ja amb certes pretensions de lloc de treball, de salari, etc. Clar, aquestes coses que nosaltres, a vegades, amb la nostra experiència de la vida professional, potser ho veiem com una mica més necessàries, de vegades no tenen gaire gràcia
als ulls de l'adolescent, no? Pot ser que vegin que aquesta necessitat que hi arribaran, però quan tenen 16 anys, poques vegades encara pensen al mercat del treball, ho veuen com una cosa molt llunyana, amb el futur, ho veuen sovint com una cosa gens lúdica. Podria ser que als adults els hi donem aquesta impressió, no? Que el món del treball no sempre és molt divertit, i fins i tot és veritat, no? Però, malgrat tot, també s'ha de dir que hi ha coses que podem anar preparant, que podem anar practicant abans d'entrar al món professional. I aquí he posat un exemple que em sembla que tots estarem d'acord, que és una cosa realment molt poc divertit, però realment molt útil, que és el full de càlcul, no? El full de càlcul que qualsevol que ha hagut de portar una empresa o un projecte només, segurament el fet de saber un mínim de full de càlcul realment li ha pogut estalviar molt de temps i molt d'esforç, però que dubto molt que els joves prenguin com l'exemple d'una activitat tecnològica divertida. Més aviat crec que al contrari els pot molestar bastant i potser repel·lir una mica. Llavors aquí, potser una primera reflexió per part meva, potser el que hem de fer és ensenyar amb l'exemple. I si ells, aquests joves, veuen que nosaltres ho fem servir a casa, a la feina, als oficis, ja on sigui, potser tindran més tendència a voler-s'hi apropar amb aquesta eina tan necessària. Dic aquest com un exemple entre tantes altres coses d'informàtica que sabem que fem servir i que no sempre són forçosament divertides al primer abord. Ara girem una mica la truita i parlem una mica dels alumnes, no? Com ho poden veure els alumnes mateixos? Ells per què els agraden les noves tecnologies? Doncs no els agrada el full de càlcul, però sí que els agrada coses. Potser els agrada jugar, potser els agrada els xats, potser els agrada el TikTok, per què no? Per què? Perquè ells sí que poden veure coses que sí que tenen un caràcter lúdic per a ells, no? I, clar, llavors és quan de vegades tenim problemes a les cases, a les famílies. Perquè, clar, el que a un alumne potser li agrada, o un jove, per dir que en general, no? Potser no cal que sigui alumne, potser les famílies o els professors no ho considerem com massa adient. Exemple de jocs. Molts d'aquests jocs que juguen són jocs, per exemple, els first-person shooters, que de vegades es troben molt violents. I quan el teu objectiu és literalment fer explotar el màxim d'alienígenes o el màxim de personatges humans, doncs potser sí que té un element de violència que almenys als pedagogs potser ens pot repel·lir bastant. No? O podem pensar, per exemple, que allò de fer quatre balls amb un TikTok potser no és la millor manera d'aprofitar el temps. És imaginable, no? Però considerem també el fet que sovint aquestes coses també poden arribar a ser una porta d'entrada a les noves tecnologies. Un que té el costum de fer quatre balls amb un TikTok, com acabo de dir, probablement se sentirà bastant còmode davant de les càmeres. Llavors, el dia que hagi de fer una videoconferència per demanar feina o que hagi de fer alguna altra activitat on la presència davant de la càmera és un plus, és un avantatge, doncs serà tant de guanyat. També, referent als videojocs, també m'agradaria recordar que aquests joves que tenim són joves, però no per ser joves no són intel·ligents. Al contrari, tenen molta intel·ligència. I a partir d'un cert moment, a partir d'un cert nivell de maduresa adquirida, ells mateixos són els primers a fer molt bé la diferència entre el món del videojoc i el món real, no? Clar, això diem, això depèn del seu nivell de maduresa. No sempre depèn de l'edat, perquè tots hem vist nanos de 35 i 40 anys que confonen no sé, la carretera de l'UBAC amb una pista de videojoc amb cotxe, no? Però la majoria de la gent, que de tota forma ho entendran i ho entenen molt jove. Ja veuen que una cosa és el que veuen a la pantalla i l'altra cosa és la vida real. Se'ls pot ajudar. Se'ls pot ajudar, potser no fotent-los la santíssima bronca. Ai, has tornat a estar fins a les 3 del matí jugant al videojoc. Sinó potser fent-los algun comentari, potser ajudant-los a veure aquesta diferència, no? De ganes el grabuig terminant, sobretot amb la gent que tenen una mica de caràcter, no? Que diuen, pot ser no la millor manera d'aconseguir l'objectiu, no? Que relativitzen una mica la importància d'aquests videojocs.
Bé, altres tecnologies que poden ser font de motivació per joves. Doncs qualsevol cosa que vulgui tindre una utilitat i una connexió amb el seu viscut diari, no? Aplicacions per mòbils, per exemple, ells fan servir molt el mòbil. Nosaltres fem servir molt el mòbil. I fins a mirar ara, amb el poc temps que portem aquí en aquesta sala, hi ha gent que han fet servir el mòbil per coses útils, no només lúdiques, sinó també coses realment útils, no? Aquest caràcter útil, doncs, no ha de ser renyit amb el fet de ser lúdic, ni el fet de ser lúdic ha de ser renyit amb el caràcter útil. Coses com, per exemple, la domòtica. Aquí tinc un exemple aquí que potser en podem comentar una mica més endavant. Aplicacions que potser poden ajudar a casa a fer unes cosetes o aplicacions de la informàtica o de noves tecnologies que poden ajudar per altres assignatures quan estan estudiant encara, per altres recerques quan ja tenen una vida una mica més professional. La tecnologia va avançant i aquí aquesta fotografia l'he posat simplement per il·lustrar fins a quin punt pot arribar a avançar. Aquí, amb aquesta fotografia, veieu, evidentment, la moneda de 5 cèntims de l'Isard i al costat teniu un microprocessador. Microprocessador amb un endoll USB-C, amb un xip que es pot programar perfectament i després que es pot reproduir el nostre programa. Doncs, a efectes de comparació de mides reals, ja veieu que realment són... El que es fa avui en dia és realment d'un tamany molt petit, molt assequible econòmicament i que poden ser un bon punt d'entrada per a la gent que els hi pugui interessar. És clar, podem parlar de motivació, però això no vol pas dir que no hi hagi dificultats dintre del procés d'aprenentatge d'aquests nens, no? O d'aquests joves quan es volen posar a mirar temes d'estudis. El primer d'aquestes dificultats és el que jo li dic de no voler córrer massa. I això és relacionat amb el fet que la barrera d'entrada és elevada i que la tecnologia d'avui en dia és complexa. Un exemple típic podria ser allò de fer una aplicació per un mòbil. Per un jove, fer una aplicació per un mòbil pot ser una cosa molt motivadora. Perquè, clar, seria una cosa que poden posar al seu mòbil, que poden ensenyar als seus col·legues, animar-los a provar-lo, demostrar-lo. És una cosa que pot tindre molt l'atractiu. Però, malauradament, és una cosa que els que ho hem fet alguna vegada sabem que pot ser realment molt complex i que es basa en coneixements de programació, es basa en coneixements d'estructura de mòbil, de UI, d'entorn d'usuari, de molts temes que poden ser una mica complexos. Fins i tot de temes aliens a la informàtica, com podria ser geometria, com podria ser matemàtiques, i hi ha moments on aquestes bases es necessiten. Què vinc a dir aquí? El que vinc a dir és que, de vegades, la impressió que tenen ells que fer servir un mòbil o una tauleta és fàcil, és veritat, com a consumidor és veritat, però l'altra cara, la cara de voler-lo programar, de vegades, per ells és una mica una dutxa d'aigua freda, és una barrera que els arriba sense que ells realment s'ho esperin. No? És una cosa que he vist més d'una vegada. I aquí, evidentment, el rol de l'adult serà d'acompanyar-lo en aquest procés, de dir, hòstia, potser sí que el que ho he fet donar, potser sí que serà un mica més complicat, potser requerirà un mica més de temps del que jo m'espero en un inici. No desanimar-se, no? No sempre serà fàcil. Més dificultats que podem trobar al voltant d'aprendre noves tecnologies. Bé, sempre hi ha les dificultats clàssiques d'aprenentatge, que tots els que treballem a les escoles coneixem, no ens agrada, però hi són, i quasi diria que cada vegada en som més conscients i que són els trastorns molt típics associats, sobretot amb lectura i escriptura. I per què és això? Doncs simplement perquè a data d'avui, i a menys que les coses canvien moltíssim, la programació és una activitat que es fa escrivint davant d'una màquina que té molt menys paciència que un professor, que és l'ordinador, el compilador i l'intèrpret dels manaments. Allà, si un fa un error de sintaxi, la màquina ni ho farà saber. O pitjor, ni la màquina ho detectarà, però llavors es detectarà molt més tard quan el programa no funciona com hauria de fer. Què vinc a dir?
Les eines gràfiques són poques per programar i que sovint són una mica complicats d'aprendre. De la mateixa manera, sovint per aprendre a fer anar un entorn de programació o un entorn de gràfic per fer jocs, per fer pàgines web, per fer qualsevol cosa d'aquestes, sovint s'ha de llegir la documentació, no? El que diem sempre als informàtics, Read the Fine Manual, RTFM. Malauradament, si un ja té dificultats de lectura, doncs això es manifestarà. Hi haurà aquesta dificultat multiplicat exponencialment al moment d'aprendre coses d'informàtica. I, evidentment, els trastorns i el dèficit d'atenció no ajuden gaire. I això és una mica un problema perquè sovint trobem alumnes amb què tenen algun d'aquests trastorns, alguns d'aquests dèficits, i al mateix temps o una voluntat o una necessitat de posar-se en temes de noves tecnologies. Doncs aquí pot ser un moment que sí pot haver-hi una mica de frustració per part de l'alumne, no? Malauradament, la tecnologia ens pot ajudar per ajudar aquests alumnes a avançar, però no té màgia, no és capaç de fer miracles. I aquí les solucions típiques per a aquests trastorns i els dèficits realment s'han d'aplicar i s'han d'aplicar encara més per als alumnes que vulguin fer temes de tecnologia. Malauradament és així, és una barrera d'entrada augmentada. I arribem, evidentment, a el que he posat com l'arc arcà de la programació. Malauradament, he tingut molts alumnes que els ha costat una mica, que els ha agradat molt la programació. És una cosa motivadora, sobretot a partir del moment on el nostre primer programa ha funcionat realment. A partir d'aquell moment és un clic, dir, ah, he fet una cosa, ha funcionat, guai, potser m'interessa més del que pensava. Però abans d'això, he hagut d'agafar i agafar un costum d'agafar unes idees, ordenar aquestes idees, estructurar-les i després tornar-les a transcriure en un format que pugui entendre la màquina. Doncs aquí hi ha dos nivells d'habilitats que s'han d'anar adquirint i de vegades costa una mica. S'ha de conèixer, s'ha de manejar el llenguatge de cara a la màquina, la sintaxi de cara a la màquina que perdona bastant poc, i després, abans, s'ha de estructurar el nostre discurs de manera clara i coherent. I, evidentment, hi ha alumnes que tenen dificultats en aquest sentit. I són els mateixos que tindran aquestes dificultats amb nosaltres, que també tindran la mateixa dificultat per estructurar un text de comunicació entre persones. Finalment, estem parlant de comunicació, no? Amb una entitat màquina o amb una entitat persona. Però les dificultats sovint són les mateixes. Una altra cosa que té la programació és que sovint aprofita els nostres coneixements i les habilitats que potser tenim prèviament. O sigui, el que diem típicament entre informàtics. Si tu no coneixes un tema, no podràs programar bé. Per exemple, un programador que fa la tasca una mica desagradable de programar aplicacions de gestió, dic desagradable perquè no conec cap àmbit de la programació més avorrida, però hi ha gent que es dediquen a això, són grans professionals de fer-ho i molt bé. Però, és clar, són gent que han hagut d'aprendre molta gestió d'empresa, molta comptabilitat, abans per poder després posar això en forma i crear les aplicacions necessàries. Doncs necessitem aquests coneixements i aquestes habilitats prèvies i si no es tenen o si si s'han assolit una mica justet, llavors sí que l'alumne pot arribar a tindre dificultats serioses per arribar a posar en forma, a explicar a l'ordinador què pretén que faci l'ordinador. Dic ordinador o tauleta o el que sigui. D'acord? Doncs aquí, evidentment, el nostre projecte, la nostra idea, què serà? Serà avançant paulatinament, petites fites, i a poc, i anar programant primer una cosa més simple, després una cosa una mica menys simple, una cosa una mica més complexa, i anar pujant per esgraons. Perquè si no, si l'alumne intenta fer el programa final, per exemple, en el marc d'un projecte integrador, per exemple, si ho vol fer tot del primer cop i que funcioni tot a la primera, no li funcionarà i serà un moment de frustració i bastant intens. No? Doncs, a poc a poc, a poc a poc. Parlem una mica de les eines, perquè tenim a disposició avui algunes eines, algunes coses que potser podran ajudar. Una primera cosa que hem parlat, que de fet s'està parlant molt, és dels telèfons mòbils. I en general crec que la línia del cos docent és una mica de rebuig contra els telèfons mòbils.
fins al punt que no sé, acabo de llegir un article així ràpidament al diari, que em sembla que és a Anglaterra que volien prohibir els telèfons mòbils a l'aula. Però no només a l'aula, sinó a l'aula i també als passadissos. O sigui, un rebuig bastant fort dels docents contra els mòbils. I és veritat que potser en una aula, segons com, aquest mòbil pot arribar a ser una font de distracció. És veritat. Però, si s'ha manejat, també pot ser una cosa molt útil, no? Per exemple, aquest exemple que us he posat aquí és un exemple d'un processador amb una placa electrònica, d'un vell ordinador, de fet, és un dels primers iMacs, i per acabar d'entendre exactament quina és la funció d'aquest xip, una de les millors maneres és anar a buscar el seu codi, el seu número de referència. És clar, estem parlant d'una cosa que físicament fa una cosa com 2 centímetres i mig d'alt i és perfectament il·legible. I aquí el mòbil, l'aplicació pràctica del mòbil, anar fent la foto i amb la foto fer el zoom i llavors es pot llegir perfectament. Una aplicació del mòbil. Estic segur que els professors d'educació física també tenen moltes aplicacions del mòbil, probablement més aviat amb la videocàmera que no pas amb la càmera de fotos fixos. També és una cosa que m'ha servit més d'una vegada amb sortides, amb els alumnes, quan em pregunten i què hem d'anar a fer, els explico, i he de prendre punts, i els explico evidentment que sí, perquè després hi haurà un treball per aprofitar la sortida, i llavors em pregunten i com ho faig, em porto una llibreta, un tal, i porto el mòbil, porto un mòbil i una aplicació per fer, per prendre punts. Qualsevol. La majoria dels sistemes operatius dels mòbils ja en porten. Llavors, només que agafin el mòbil, que ja portaran amb ells, que no cal que carreguin res de nou, ja tenen per fer fotografies, tot al llarg de la sortida, per aprendre coses tot al llarg de la sortida. Clar, seran apunts una mica escuets, no seran frases senceres, però sí les paraules importants, i els servirà després tornant per acabar de fer uns apunts una mica més amb cara i ulls. Una de les aplicacions del mòbil, per dir que aquesta cosa que tots tenim a la butxaca, que pot de vegades sembla ser una tragèdia, no? Doncs de vegades té alguna utilitat real pedagògica. Passem una mica a la tauleta. La tauleta que, clar, coneixem sistemes aquí a Andorra que han fet un ús extensiu de la tauleta per apuntar coses i, efectivament, ha tingut dos o tres avantatges molt notables. Per exemple, l'avantatge de fer que molts alumnes que d'una altra manera no haurien tingut cap dispositiu de tipus informàtic a casa, doncs ara tenen la tauleta. Ha estat una mica el punt d'entrada de la informàtica en moltes cases. Però té els seus límits. I com pedagogs hem de ser molt conscients dels seus límits. El primer límit és que, clar, les aplicacions que es dissenyen per aquest tipus de dispositiu són aplicacions que es dissenyen per la més gran quantitat d'usuaris. Vol dir això? Vol dir que sovint són aplicacions que serveixen molt bé per consum de dades i sobretot per consum de serveis, però que van bastant malament per produir nosaltres continguts. D'acord? D'acord, és veritat. Avui en dia, molt sovint hi ha teclats, fins i tot es poden acoplar ratolins o estilos a les tauletes, però malgrat tot són molt més limitats que, per exemple, un ordinador. O fins i tot un full de paper, que es pot fer moltes coses. I després tenim una altra dificultat, sobretot pels professors que ens agrada una mica aquest àmbit, que potser estaríem temptats d'inventar les nostres pròpies aplicacions. I molts professors que ho han fet, no? El món de les matemàtiques, per exemple, és un món molt ric, qualsevol App Store hi podem trobar moltes aplicacions. Però atenció, són molt complicats de fer i requereixen una dedicació de temps molt gran i que després s'ha de fer amb duplicat, no? Almenys s'ha de fer dues versions, una versió per l'ecosistema de l'Android i una altra per l'ecosistema de l'Apple. No sé si tots els nostres col·legues professors estan en disposició de passar una bona part de la seva vida professional desenvolupant aplicacions al mateix temps de fer la seva vida professional normal de professor. Ho veig complicat. La necessitat de temps que necessites. El fet que faltin teclats de qualitats o que faltin, per exemple, ratolins, per a algunes aplicacions concretes també pot arribar a ser una pertorbació.
Per exemple, tot allò que sigui de disseny, disseny gràfic, dibuix tècnic, sobretot, AutoCAD, coses per l'estil, fins i tot entrada de text en full de càlcul, o entrada de text quan hem de fer una redacció que sigui més d'uns quants, uns pocs paràgrafs. Clar, és aquí on sovint la tauleta arriba a tindre una mica les seves limitacions i que probablement un ordinador, encara que sigui un portàtil petit, en molts casos ens pot treure molt més suc. Com a mínim, ho veig molt dels meus alumnes, que no els comento aquest punt, i que sovint al cap d'un any d'estar amb mi, de fer dibuix tècnic, de fer enginyeria, de fer aplicacions de full de càlcul, ells mateixos ja han passat a l'equip un mica més equipat i molts venen ja amb els seus portàtils. Portàtils que poden ser de més o menys marca, però portàtils i que volen disposar d'un teclat i s'hi troben més còmodes que no pas encara tirant de les tauletes. Potser el moment del batxillerat, el moment que estic jo, potser és el moment realment que és la transició de la tauleta a alguna altra cosa o una mica més. Després, una altra cosa que podem pensar també, a més de mòbils, tauletes, ordinadors, és la riquesa de possibilitats que hi ha que poden passar del món de les noves tecnologies una mica al món físic, no? I això té una llarga història dintre del món de la pedagogia. I us he posat un exemple. Aquest exemple és, potser us estranya, no? Que veieu aquí, BBC Microcomputer. Doncs va ser un microordinador que va ser fabricat per una empresa que es diu Acorn i a Anglaterra, però que va ser fundat en gran part per la BBC. I ara em direu, què pot tenir a veure una empresa que és bàsicament de difusió, des de notícies, des de televisió, amb fer ordinadors. I estem parlant de finals dels 70, principis dels 80, i estem parlant d'un context on pràcticament no hi havia ordinadors personals a les cases. Entre altres coses, perquè en aquell moment valien massa car perquè una família normal ho tingués. I al mateix temps hi havia un coneixement, un convenciment bastant ferm per part dels poders polítics anglesos, i doncs la BBC, una mica com una emanència dels poders polítics, que hi havia una necessitat a breu termini, mitjà i breu termini, de tindre molts més anglesos formats professionalment dintre aquests trams de la informàtica, de les dades, de les seves aplicacions. Ens van dir, anem a fer un projecte per facilitar que els nanos, les nenes o la gent jove en general, no?, que els interessessin aquests temes, puguin disposar d'un ordinador personal a baix cost a les cases. I ajudant-se amb la BBC van dissenyar aquest sistema, que era un sistema que era un ordinador personal una mica limitat, però no gaire més limitat que el que eren els IBM PCs de la primera època. I que tenia un cost infinitament inferior. Per tornar-vos a una idea, estem parlant més o menys d'un cost d'uns 100-150 lliures angleses, quan en aquell moment el primer PC o un primer Mac ja començava a anar a 2.500, 3.000. Veieu la diferència de cost, no? I aquest realment va ajudar molt a atansar la informàtica a gent jove que potser els interessava, però que d'una altra manera no hi haurien pogut accedir de cap de la manera. Ni ells mateixos personalment, ni escoles tinguessin el finançament per equipar-los. També en aquest món de la informàtica que comença a tocar la realitat, comença a fer projectes físics. Evidentment hem de parlar del Seymour Papert, no?, que va inventar el llenguatge de programació Logo, la tortugueta, i anar avançant uns passos, girant a l'esquerra, girant a la dreta uns passos, i que es podia després traslladar al món físic amb uns robots que avançaven i giraven. També hem de fer esment de l'Arduino, que ha estat un gran invent d'uns professors italians d'escola universitària tècnica, però com que han tingut la bona idea de fer-la un entorn obert, després s'ha pogut realment democratitzar, i hi ha moltíssima gent jove que han començat a fer projectes d'electrònica a base d'aquesta base d'Arduino, no?, fabricat per Arduino mateix o fabricat per altres empreses xineses, i després ara el Raspberry Pi i el Raspberry Pico, també aquest una mica, un ecosistema que sobretot d'educadors, però que ens interessa que la gent jove puguin arribar a fer coses físiques, a fer projectes d'electrònica, projectes de robòtica, petits automatismes, a base de material realment no massa car. Això, evidentment, té un efecte de motivació
molt important, no? Perquè no només tenim el sentit una mica abstracte de tindre un programa, de fer un programa, de veure llumetes bellugar dintre d'una pantalla, sinó que també ho veiem a la vida real. D'acord? No és una cosa que canvia segons el període històric que he posat aquí. Fa una mica estrany de parlar dels anys 70, 80 com un període històric, però suposo que ara s'hauria de dir. Doncs els mateixos nanos de 12, 13, 14 anys que els anys, l'any 1983 al·lucinaven amb llums electròniques i fer-los engegar i apagar automàticament, doncs els mateixos nanos, però més aviat els seus fills, l'any 2023 també disfruten molt de veure, oh, aquí hi ha alguna cosa que funciona, hi ha alguna cosa que s'ha il·luminat, hi ha alguna cosa que s'ha mogut. I això, a més, passa tant amb la gent molt jove com també a la gent una mica més grandeta. I no és per res que tenen un taller massa interessant d'aquest tema a la Universitat d'Andorra que serveix no només pels futurs docents, sinó també pels mateixos que seran futurs informàtics. S'ho passen bomba. Deixeu que ningú us digui el contrari. S'ho passen realment bomba. Mira, parlant d'això, aquí he posat aquí una llumeta que segurament esteu preguntant des de fa un moment, no? Per què he posat aquesta llumeta i que estigui aquí encenent i apagant amb temps que visiblement són temps aleatoris, oi? Ho veieu molt bé. Doncs us vull proposar això com un exemple d'un hacking. Clar, a vegades tenim una mica aquesta visió dels hackers, que són aquella gent dolenta que entren als nostres ordinadors, que ens obliguen a tindre contrasenyes fortes, que de vegades ens fan la punyeta amb les targetes de crèdit, etc, etc. Però a l'origen, la paraula to hack tenia una altra connotació. Tenia la connotació d'agafar algun aparell que ja existia, que podria ser electrònic o no, és igual, i fer-li fer un altre ús que no era l'ús original. Llavors, per exemple, molts dels pagesos, digui d'Andorra, com de l'Alt Urgell, com d'altres països, en un moment donat necessitaven un carro per portar la marca del gènere des del camp fins allà on fos, no? Penseu al tabac, no? I clar, si no tens un carro, què fas? Doncs, per exemple, potser tens un vell camió que el motor s'acaba de rebentar, està completament fora d'ús. Doncs simplement agafes aquell camió, li treus la cabina, li treus l'eix davant, li poses un punt d'enganxa i amb el tractor, ja tens un tractor, un remolc perfecte per posar-hi la collita de tabac i portar-lo a secar. Això seria un hacking del camió fora d'ús per fer-ne alguna cosa que sí que té un ús, que seria un remolc. No? Aquí què he fet? Aquí he agafat un cas d'un llum de taula de nit, no? Bastant típic, i simplement li he afegit, li he acoblat un relé i un Raspberry Pi. Llavors aquest Raspberry Pi fa anar el relé, un programa de quatre línies de Python, literalment, i per què m'està servint? M'està servint per fer un giny, que ara no és gaire probable que el pugui fer servir com llum de taula, però sí que em serveix com un attrezzo en una conferència aquí sobre noves tecnologies. O el mateix em podria servir, per exemple, si vull marxar al cap de setmana i em fa una mica por que hi hagi gent que es fixin, ah, aquell no hi és a casa, doncs posem-li un llum d'aquestes que vagi encenent a hores durant la tarda, al vespre, i que els gent vegin, ah, hi ha llum, potser hi ha gent, potser no m'enterran a casa. Per exemple, és un exemple de coses de hacking que es podrien fer. Un altre exemple breu, breu, però no estem més, aquí tinc una llumeta, que és una llumeta que va repartir mobilitat, que és una llum de bicicleta, que bàsicament el que fa és agafar i fa un botó aquí en un costat, i aquest botó, si el pitges una vegada, surt una llum blanca, la posa al port de davant de la bicicleta, tornes a pitjar el mateix botó, surt una llum vermella parpellejant, i doncs, clar, he entrat aquí amb un ferro de soldar. No hi és l'interruptor, ara he posat aquí un Raspberry Pico i controlant el Raspberry Pico puc fer que s'encengui, que passi en un mode o un altre mode. A més, quasi diria que això té un avantatge sobre l'altre, que és que, clar, aquí estic treballant només amb 3,3 volts i segons quin alumne potser em sentiria més còmode amb aquest que no pas amb aquell, que sí que són 230 volts AC.
Diguem, en segons quina classe, probablement sí que podria fer amb això, amb certes garanties de no perdre cap alumne, ni enviar-los urgències. Però amb gent molt jove, probablement preferiria fer anar llums de leds. I, clar, amb llums de leds mateix, l'alumne està content perquè pren una cosa de nova i veu coses funcionar, veu les llumetes funcionar. Anem a continuar. Alguns nous reptes de futur que sí que estan plantejant. Clar, us he parlat una mica de 30 anys que tenim, però aquí no parem, eh? 30 anys d'experiència i cada any i cada mes pràcticament aprenc una cosa nova. La primera, un altre tema que també als col·legues potser els ha arribat a molestar, a fer una mica de por, diguem-ho francament, no? Les intel·ligències artificials. I goso dir-les perquè, clar, ara hem vist que hi ha hagut una mica una cursa entre diferents empreses per fer sistemes que puguin... Bé, escolteu. Les intel·ligències artificials hem tingut, com veieu aquí amb aquesta foto d'aquí, hem tingut ocasions de fer-ne conferències, en aquest cas era un debat, de parlar-ne una mica en aquesta mateixa sala. Veiem que les intel·ligències artificials tenen aplicacions, tenen utilitats i que no forçosament s'ha de tindre por, però sí dominar-los una mica. I llavors, coses que he vist és directament un ús creatiu per part dels alumnes. De fet, la primera vegada que vaig veure un ChatGPT funcionant va ser un alumne. A més, va ser un alumne molt agosarat, perquè va ser el seu projecte final de recerca de batxillerat i va vindre a fer el tribunal del projecte de recerca i al mig tribunal va fer una petita demostració del ChatGPT. Molt ben reeixit, molt ben adequat, acord amb el contingut del seu projecte de recerca, que era sobre intel·ligència artificial, molt bé, va tindre molt bon resultat. Però això per dir que el que no podem fer és pretendre que els alumnes no siguin conscients de l'existència d'aquestes intel·ligències artificials i que els faran servir. Igual que faran servir un Google. Simplement saber-ho i tindre en compte dintre la nostra pràctica. No? Evidentment, hi ha moments una mica crítics que hem de saber i tindre això una mica present. És, per exemple, si fem proves d'avaluació, si fem aquelles proves online, doncs és un factor que haurem de tindre present. D'acord? I també per com fem projectes d'integració, aquí hi ha un tema molt important, és a dir, molt bé, fa servir ChatGPTs o altres eines d'intel·ligència artificial, cita-les. Cita-les, cita-les. I si les cites correctament i dones les fonts originals de la teva informació, perfecte, és una citació acadèmicament perfecta. Si al contrari poses informació que no està degudament referenciada, és un plagi, és un suspens directe. Clar, aquí és quan ells mateixos són els primers a saber fer la diferència entre aquelles eines d'intel·ligència artificial que sí que citen les seves fonts i aquelles que no. És una eina i com tota eina s'ha de saber aprendre i fer anar. És una mica el que he posat aquí, eh? Dir que no tot és negatiu, perquè l'hem d'aprendre a fer anar sense, si pot ser, tallar-nos el dit. Per fer això, he posat aquí un exemple d'una serra rotativa molt xula, molt professional, amb moltes coses i bastant perillosa si no saps què fer. Per mi, un programa d'intel·ligència artificial és el mateix. Si saps què estàs fent, pot ser una gran eina. Però aquí el docent pot ser de donar algunes pistes a l'alumne sobre com fer-ho servir bé, amb bon criteri i no fer-s'hi mal. Parlem una mica també, si voleu, del tema de la igualtat de gènere. Quina és la meva reflexió aquí? Doncs, evidentment, vaig donar classes aquí a la Universitat d'Andorra, a altres universitats, a Baixa Catalunya, i sempre m'he trobat a les classes d'informàtica amb una minoria, molt minoria, de dones. És així. I al mateix temps tinc molt clar que els meus col·legues professors que estan allà fent docència d'infermeria estan en una situació exactament inversa. Sabeu que tots coneixem gent que han fet els estudis d'infermeria i que són grans infermers homes.
gent molt motivada, gent que s'ha posat a fer la carrera d'infermeria, tot i ser homes, i que s'han sortit molt bé i que són molt ben considerats dintre de la professió. Exactament igual com les dones que arriben a fer informàtica o noves tecnologies. Exactament igual. Són situacions ja una mica emmirallats l'un de l'altre. Llavors, per què? Per què neixen aquestes situacions, no? Jo crec que responen sobretot als factors socials. I estic segur que hi ha moltes associacions que analitzen aquestes qüestions i que estaran d'acord amb mi. I que també estarien d'acord quan dic que això no ha de ser una fatalitat. I la demostració és que tenim noies a classe i se'n surten, sense cap problema. Llavors, què podríem fer per ajudar una mica? Estic proposant aquí solucions parcials. Doncs la primera cosa seria exposar les noies i les futures professionals a les eines sense cap mena de preconcepció. Aquí que he usat mitja en broma un tornavís, no? A veure, no sé si veuríeu factible un jove noi, no? Posem 12 anys, li interessa la tecnologia, regalar-li una caixa d'eines. Raonable? Si li interessa i el que veus que sí, vol desmuntar coses amb garanties, les vol tornar a muntar, veus que hi ha un interès. Regalar-li una caixa d'eines no seria cap problema, eh? Si fos un noi. I si fos una noia, per mi tampoc no sembla una. No és tan difícil, no, en fons? El mateix per la informàtica, el mateix per les noves tecnologies. També aquí tenim un altre petit problema, i és el fet que, malauradament, no totes les famílies són entorns on és fàcil que vagin progressant amb temes que no es tracten a l'escola. Per exemple, les primeres proves de fer coses en informàtica o de fer coses en noves tecnologies, de vegades tenen un interès abans que surti al programa de l'escola, no? Per exemple, algú que tingui 10 anys, no sé si a les primàries sempre fan tecnologia a les primàries. Sospito que encara no. Sospito que és un tema que es comença molt a les secundàries. Això ha de ser un motiu per desanimar els nanos? Jo crec que no. Jo crec que és si, una cosa que si veiem nanos o nana, nenes o com sigui, qualsevol persona, si mostra l'interès, encoratjar-li. I això també és un argument pragmàtic. I aquest argument pragmàtic què és? És una cosa que sembla una tonteria, però que tots ens hem trobat, homes i dones, adults. Quants de nosaltres, ara, per exemple, ens exposem a tindre un reventó amb un pneumàtic del cotxe ara sortint d'aquesta sala? Jo diria que tots els que hem vingut amb cotxe ens exposem a aquest problema, no? Quants hauríem de fer el canvi de pneumàtic? Estadísticament, cada vegada menys. Sense distinció de sexe. Jo crec que, sobretot les noves generacions, hi ha molta gent que no saben fer. Per què? Perquè mai ho han après. I exactament el mateix diria de les noves tecnologies o de coses tan simples com quatre coses de l'electricitat. Jo crec que hi ha molta gent que els podria resultar molt útil a mesura que el preu de la mà d'obra pujarà, a mesura que cada vegada serà més difícil cridar un tècnic just quan ho necessites. La típica situació que tots ens hem trobat alguna vegada, inclòs, d'estar allà amb una màquina de rentar que ens fot un pet i comença a inundar el pis. Quan? Divendres a la tarda, a les 9 de la nit. Evidentment, no? És l'hora que ho triem, una certa picaresca. En fi, jo crec que qualsevol persona, sigui com sigui, si mostra un interès per aquestes coses, s'ha de fomentar aquest interès. Per motius pragmàtics, per motius pedagògics, per motius de desenvolupament de la persona. I crec que si ho fem, realment avançarem molt per millorar una mica aquestes situacions de desigualtat, aquestes situacions que jo trobo a l'aula, que la gent trien l'enginyeria o trien la informàtica amb unes preconcepcions que realment avui en dia no tenen motius per ser. Un altre tema que em sembla que hem de posar sobre la taula, i serà l'últim, és el fet que la tecnologia és una mica una barrera mòbil. És una mica el que es va comentar fa un moment, de dir que és un camp de saber que cada any que passa, cada dècada que passa,
hi ha més tecnologia que entra i que avui en dia realment hi ha diferents capes arqueològiques de coneixements que es poden anar adquirint. Per exemple, quan jo vaig començar, difícilment es podia arribar a tindre la pretensió de fer informàtica seriosament, com a mínim informàtica de sistemes, d'ordinadors, sense un mínim coneixement de circuits electrònics. O sigui, a totes les cadires informàtiques hi havia electrònica, hi havia microcontroladors, hi havia circuits lògics, flip-flops, aquesta mena de cosa. Avui en dia ja és un problema, ho hem de dissenyar plans d'estudis d'informàtica, perquè hi ha tantes altres coses que també s'han d'encabir dintre d'un temps una mica reduït. Aquest problema de la quantitat de coses i d'ajudar la persona que s'hi està posant, l'alumne o el jove, és una mica un problema. Orientar-los de manera que puguin veure quines coses realment són importants, quines coses no són tan importants. Segons els seus interessos, evidentment. I clar, aquí hi ha un problema, que no tots nosaltres, no tots els docents, ni tots els adults, ni els pares ni les mares, tenen els mateixos coneixements de tecnologia per poder realment assessorar. I això depèn de moltes coses, depèn de l'origen social. Per exemple, hi ha gent avui en dia a Andorra que no han tocat un ordinador. És així. Malauradament és així. I després també tenim gent que tenen fills i que tenen professions, que vol dir que realment dominen bastant el tema dels ordinadors, siguent o no siguent informàtics. Per exemple, podem parlar d'arquitectes o podem parlar d'enginyers, que normalment tenen coneixements bastant avançats d'informàtica, diguem que són nivell usuari plus plus, no? Hi ha bastants plusos aquí del darrere, perquè han fet servir ordinadors i en quantitat, per tasques professionals. Doncs aquí és on dic que no tothom, no tots els joves, tenen l'entorn que potser els pugui ajudar. Què podem fer? Simplement anar-los ajudant, anar-los redirigint, si nosaltres no ens sentim còmodes, per exemple, per dir alguna cosa, si nosaltres no ens sentim còmodes fent un projecte com aquest, de tindre un dispositiu AMC amb 230 volts controlat per una placa electrònica, doncs potser hi ha algú que ho coneixem, o podem enviar cap aquí, o enviar cap a empreses o societats que fan formació, que els puguin assessorar, que els puguin ajudar a avançar dintre d'unes condicions de seguretat, amb uns bases tecnològiques que no hi prenguin mal, ni si pot ser que no fotin foc a la casa nostra, a la casa també podria ser interessant, no? Aquest detall. No estem sols, no? També tinc una barrera mòbil, per què? Per les tecnologies més acceptades, que van canviant any rere any. Per exemple, qui fa servir Facebook encara? Som alguns quants aquí a la sala. Tinc el plaer d'informar-vos que som els viejos. Avui, els dels joves, ningú fa servir Facebook. Tots estan a Insta, estan a TikTok, estan... Potser fins i tot Twitter ja és vell, no? Em sembla. Si no, m'ho confirmeu? Crec que sí. Què vol dir? Vol dir que el món de les xarxes socials està en un estat d'efervescència continu. No podem pretendre dominar-ho tot, costa una mica. Pels entorns de programació, a mi també em passa. Cada vegada miro les empreses, diria pràcticament cada 5 anys, cada llustre, hi ha un canvi de paradigma de la programació a les empreses. Tot allò que s'ha fet fins ara és vell, és has been, s'ha de canviar, ara hem de fer servir aquesta nova tecnologia que acaba de sortir. Doncs què he vist? He vist aquí a Andorra, sense anar més lluny, he vist fer programació d'empresa, fer comptabilitat amb QBasic. Els mateixos, després, 5 anys més tard, tot s'ha de tornar a fer en Visual. Molt bé. Visual Studio. Molt bé. Tot ara s'ha de convertir a Java. Molt bé. Ara, JavaScript amb el Node. Molt bé. Ara, si no és tot això d'aquí, però a més, amb un cloud tipus Kubernetes, hòstia, no pot ser, nano, no estàs a la page, s'ha d'avançar. I bàsicament què estan fent? Estan fent nòmines i estan fent facturacions igual que fa 30 anys. Ei, però amb tecnologia més moderna. Llavors, clar, això pel docent què vol dir? Doncs vol dir que de vegades el nostre paper com docent és anar a mirar una mica més enllà del que sigui
l'última moda, l'última paraula, el buzzword, que està una mica de moda. No sé si reconeixeu aquesta icona que hi ha aquí. És una icona que fa 20 anys era necessària i imprescindible per fer pàgines web. És l'Adobe Flash. Ara està completament caducada. Ara hi ha molts navegadors que ni, si veuen un tros de flash en una pàgina, ni l'executaran. Per dir-vos un exemple d'aquestes coses que canvien completament. Evidentment, necessitem tindre això una mica present, que no potser allò últim, que és més maco i que porta més comats, potser és el millor pels nostres alumnes, i també una feina que hem de fer és una feina de reflexió per situar cada alumne en on està dintre la seva pròpia progressió i quina tecnologia potser és l'adequada per aquell moment de la seva progressió. A vegades, la tecnologia perfecta per aquell alumne és l'humil tornavís, que fa anys que existeix, però es pot ser el que aquell alumne necessita aprendre avui. Demà pot ser una altra cosa. Passaré a fer unes breus conclusions, però no cal gaire perquè tampoc ha inventat Amèrica aquí. Aquí són tot coses que em sembla que molts ja coneixem. Què tenim? Doncs tenim una tecnologia que va canviant, que es va complexificant, que es va professionalitzant en molts àmbits, i amb aquesta complicació, malauradament, porta la contraprestació, al contrari, que de vegades coses que fa 30 anys haurien estat relativament fàcils d'arribar-hi per un alumne amb un mica de temps, per tindre un producte professional o quasi professional, doncs avui en dia necessita més temps, més pràctica per arribar al mateix nivell, no? Tenim una presència femenina encara minoritària, malauradament, però encara va millorant. I tenim diferències socials, no? Econòmiques, de pràctica, que encara persisteixen avui en dia. Encara que estem aquí al segle XXI, traiem-nos del cap que sigui una lluita, un combat que no hem arribat a resoldre encara. No, encara hi és i encara ho hem de tindre una mica present, com malauradament he tingut ocasió de recordar aquest estiu a Prada de Conflent, una altra petita presentació que vaig fer. Tenim encara unes quantes eines, no? La nostra. Sempre podem comptar amb la motivació dels alumnes, perquè ells són joves, no saben que és difícil, tenen ganes d'aprendre, doncs endavant les atxes, no? Que tiren endavant, amb moltes ganes, ajudem-los una mica. Tenim algunes eines informàtiques, no? Els ginys electrònics, aquests ginys que us he ensenyat, la informàtica mòbil, que fa que puguis estar a qualsevol lloc, que puguis tindre a disposició dispositius relativament poc econòmics. Per exemple, aquí un Raspberry Pico que tinc a la mà. Aquest Raspberry Pico, no sé si estem parlant de 12 o 13 euros, o si el compren en més quantitat, per exemple, per tindre una classe, podria ser una cosa que realment tindria un cost realment molt baix. La casa BBC encara fa els seus microbits, que també tenen un cost molt ajustat. És molt fàcil trobar dispositius a preu ideal per fer un regal de compleanys o de Nadal o de Reis a un nen que tu saps que tot costarà pocs euros a la butxaca i que s'ho passarà bomba durant llargues hores de fer projectes. Després, també tenim una eina, o pot ser una necessitat, que és quan fem una mica la intervenció, de fer una avaluació una mica realista de les eines tecnològiques que tenim davant. I malauradament hi ha algunes que seran mores passageres i estaria bé, en aquest cas, de tindre nosaltres com docents el reflex de ser potser una mica cínics o potser sempre una mica precauts, no? De no fer massa cas. Aquestes tecnologies que agafen i els presenten en termes de publicitat massa interessat, i parem una mica el carro. Si fan tanta publicitat per això, per què és? És pel bé dels nostres alumnes o és pel bé del fabricant? Que és la meva reacció de vell cínic davant de moltes pàgines web que veig. No? Sóc vell, sóc cínic, ho admeto. I això probablement vol dir, si analitzem una nova tecnologia, si veiem potencial de ser una tendència de fons, una tendència a llarg termini, doncs aquí sí que potser val la pena que els nostres alumnes hi dediquin un mica de temps per aprendre-lo, aprendre a fer-lo anar. I l'altra cosa que ho podem fer perfectament és, si tenim alumnes que els interessa informàtica, noves tecnologies,
però que tenen algunes llacunes en altres àmbits, en matemàtiques, en física, en electrònica, doncs ajudant-los en aquells altres àmbits, també els estem ajudant dintre el món de la informàtica i de la tecnologia al mateix temps. Sovint, també, si els ajudem a ser una mica estructurats treballant, els ajudarem en molts camps a la vegada, no? Serà un temps ben invertit per a tothom, per a nosaltres com docents i per a ells com principals interessats dintre del procés. Arribem al punt 6, de la presentació, posat en binari. Si algú té alguna pregunta, doncs endavant. Tenim aquí un micro. Apagaré la llum que ja és una mica... Ja l'hem vista. Hola, bona nit. La meva pregunta va dirigida una mica entre el que seria la pedagogia i una mica l'ètica. L'aplicació dels iPads, les tauletes, com a element no obligatori dintre de l'ensenyament tant secundari com postobligatori al sistema educatiu andorrà, doncs, ha suscitat una mica altres avals per part dels professors, ja que no només s'utilitzen per a la tocaria, doncs, ja sigui les eines com CAP o un de això, sinó que ha generat distraccions innecessàries. Creu que potser el codi de l'escola hauria de derivar no només en l'utilització de les tauletes com a eina docent, sinó que també hauria d'oferir alguna sèrie de guia per tal d'aplicar una dieta digital o algun tipus de mesura o estructura per tal que els alumnes no depenguin d'aquests gadgets electrònics? És bona aquesta pregunta, si m'ho permetre. I realment heu tocat aquí temes que són bastant de l'ordre del dia a molts països, no? Aquest cas que vaig comentar d'Anglaterra, que van decidir directament prohibir l'ús del mòbil des del portal d'entrada de l'escola, no? No sé, a mi em sembla així ràpidament que potser és una mesura una mica massa radical, perquè podem considerar el fet que aquí tots som adults, tots tenim el mòbil a prop i hem après, algun moment, a gestionar-lo. I llavors, clar, aquí també hi ha una cosa que cal dir, no? A nivell del mòbil, que també hem vist molts exemples, molts contraexemples, quasi, d'adults que fan un mal ús del mòbil. Per exemple, l'altre dia estava al bus i vaig tindre un al costat que va posar la música a tot drap. Vaig pensar, hòstia, nano, realment és necessari? No podries invertir en uns auriculars? No a tothom forçosament li interessa la teva música. Clar, aquí estem parlant ben bé d'ètica. Estem parlant d'allò de la regla d'or, no? De no fer als altres el que no vols que ells et facin. Jo crec que és una cosa que es pot treballar a les aules, que es pot treballar a la intervenció docent i que és necessari de fer-ho. Clar, potser posar-nos una mica al dia amb els exemples que estem. Si en comptes de parlar de segons quin exemple d'ètica parlem d'aquest del mòbil, per mi seria una cosa molt coherent i molt propera a la realitat de l'alumne i que serà una cosa que realment a molts d'aquests joves els serà necessaris al moment de passar a la vida professional. Un exemple, simplement. Oi que tots nosaltres, si estem en una reunió de treball, parlant amb un client, per exemple, trobaríem de molt mal gust de treure el mòbil i contestar quatre WhatsApp? Probablement ho trobaríem, o sense ho trobaríem bastant. Podria fins i tot arribar a ser un motiu de ruptura de contracte entre gent, no? Llavors, això és la mena de cosa que jo crec que sense estrès, sense histerisme, sí que hauríem de deixar clar als alumnes que hi ha moments per fer un WhatsApp i hi ha moments que tu guardes. Encara que sentis el mòbil vibrar a la butxaca, ara no és el moment. I crec que són temes que ells ja prou ràpidament entenen una mica aquest context que sí i el context que no. Ara faré un comentari de vell professor. De vegades trobo que els alumnes en general tenen menys cortesia bàsica
menys mòduls que abans de la nostra època. És així. Per què? No? Pensem una mica. Segurament deu ser perquè les convencions socials també han canviat una mica des de l'època que jo era jove o potser que aquests ara són joves. Abans hi havia tota una sèrie de coses que les convencions socials no permetien. Per exemple, la idea d'anar a treballar amb pantalons curts, quan jo era jove, però, si més no, d'un professor. Ara he vist professors anar a treballar amb pantalons curts i ningú els ha dit absolutament res, des de a dalt de tota l'estructura jeràrquica fins a baix de tot, i els alumnes tampoc. Doncs es veu que la convenció social ha canviat. Amb els mòbils, segurament també serà així. Però el problema que tenim és que mòbils o tauletes, que també heu parlat de tauletes, és que no fa tants anys que els fem servir en realitat. Mòbils ara fa 20 anys que sí que han entrat molt, però mòbils amb WhatsApp, mòbils amb pantalla, potser només fa 10 o 15. Encara hi ha gent que els hi costa una mica. Ara, per les tauletes. Aquí tinc una mica una discussió interna per les tauletes. Com dic, el fet que l'Escola Andorrana hagin tirat endavant el tema de les tauletes en el seu moment va ser molt interessant. I per què ho dic? Ho dic perquè abans la taxa d'informatització de les cases era molt baixa. I avui en dia, aquesta taxa d'informatització, si comptem les tauletes, és major. I aquests nanos tenen molta habilitat per buscar coses. I diria que fins a un cert punt deuen ajudar que a casa potser els més adults també facilitin això, no? Estic segur que hi ha adults que han progressat amb l'ús de mòbils i de tauletes gràcies als seus fills. Segur. La situació ara és diferent. La situació ara és diferent perquè tots més o menys ja estem digitalitzats. La fractura digital, per mi, no es planteja els mateixos termes que es plantejava fa 30 anys. Fa 30 anys potser hi havia un tema d'edat. Avui en dia, jo crec que la fractura digital encara hi és, però que es planteja en termes socials, i aquí em torno a repetir la meva intervenció de parada, en termes econòmics. Perquè, clar, hi ha cases que es poden permetre el luxe de comprar un ordinador i sense mirar massa el preu. Jo tinc alumnes que porten ordinadors de 2.000 euros a classe. Tinc alumnes que no s'ho poden permetre. Clar i ras. És així. Què passarà? Doncs que hi ha moltes cases que el tema d'aquesta tauleta ha arribat, jo crec, a ser fins i tot un tema de o de demostrar ostensiblement la seva riquesa. Jo tinc l'últim, i més tinc un iPad Pro, no és el normal, és el Pro, jo sóc més que tu. I després hi ha altres cases que hi ha alumnes que em sembla que passen certa vergonya, que des de fa 6 anys encara tenen el mateix iPad dels primers, amb la pantalla completament fet pols, amb l'enllumenat molt parcial, amb barres a tot arreu, i ja saben que si això se'ls hi cau, se'ls hi trenca, pues, això és el que tindran, no hi haurà més. O sigui, aquí sí que dic una mica un crit d'alerta, però potser no pels motius que van promoure la vostra pregunta. Ja em posa un problema això, més el mateix tipus que les bambes o el vestuari, que a vegades pot ser una mica ostentós. O la moto, no? Que jo tinc alumnes que molts venen una moto. Clar, aquell té una moto de 30 anys que el té perquè l'ha reparat ell a casa, i aquell altre té l'últim, no sé quina marca hi ha avui en dia, amb tots els atributs i que ha valgut un dineral, perquè el seu pare s'ho pot permetre i és així. És un problema social i no crec que la solució sigui només a l'escola, malauradament. No sé si he contestat. És una pregunta molt rica, no? En molts aspectes. Més que res, el tema de si l'escola ha de gestionar, o sigui, ha de tenir un rol actiu en la gestió de l'àmbit i l'accés a les xarxes socials i als dispositius. Sí, no sé com respost massa per les xarxes socials. Es veu que això de les xarxes socials també és un tema de debat important. Per exemple, la Xina. La Xina, què tenen? Tenen unes hores, la gent jove, els alumnes, que poden accedir a les xarxes socials i unes hores que ja a partir d'aquell moment ja es talla, el tallafocs, i ja no tenen.
Per mi també em sembla una cosa molt radical, segurament, potser més propi de la societat que no és la nostra, però també podem participar, fins i tot, fins a cert punt, amb el seu raonament de dir aquests nanos, a alguna hora del vespre, han d'anar a dormir, perquè l'endemà al matí s'han de llevar aviat i anar a escola. Aquí sí que hi ha un debat que hem de parlar. Hem de parlar seriosament i jo diria que s'hauria de parlar seriosament també amb els adults. Perquè els nanos fan el que fan els adults. Copien molt. Malauradament, hi ha adults que també haurien de tornar a classe. Sento, però crec que és la millor resposta que puc arribar a donar ara mateix. Usuari avançat com ets? Clar que sí, home. No, jo penso que sí que s'hauria l'escola no t'està fent una pregunta. Jo penso que sí que l'escola hauria de posar condicions perquè té una pràctica com l'atenció que ja ho has dit diguem, i per tant hauria de posar i també per corregir aquest efecte extern manifestació d'una diferència econòmica. Per tant, jo crec que aquí ha de ser l'escola a dins del seu recinte, després a fora que faci el que vulgui. I totalment d'acord perquè la societat i la gent, els adults, estem en una situació totalment líquida, permissiva, diguéssim, de valors. Estem a, bueno, que és cíclic segurament, però toca un relaxament al nostre almenys. I per tant aquí els pedagogs o els que toquen el món de la pedagogia crec que hau d'avançar-nos i posar-li certes regles perquè si no, vaja, o limitar horaris, o posar uns regles. És a dir, jo crec que l'educació, tant la familiar com la d'escola, és traspassar unes regles, uns hàbits, unes pautes, i això és deixant-ho la lliure elecció dels alumnes o de quan són petits, no porten lloc. És una mica la idea de guiar-los, de tutoritzar-los, no? Clar, és una feina compartida, és una feina molt important que ha de començar a casa, ha de començar a casa, i a més ara tenim molts pares que ja són usuaris, bastant confirmats d'aquests dispositius digitals, saben el que és i saben quan els seus propis fills s'estan passant una mica. Els docents també, ara no són el típic docent que té por del projector, ara ja el nivell ja és un altre, tots tenim un bagatge, i també sabem quan l'alumne està fent un ús una mica incorrecte. Potser el que hem de tindre clar aquí és que els alumnes vegin quin és el sentit, quin és el valor de fer servir tal dispositiu, tal altre dispositiu. Perquè, clar, tots aquests dispositius és una mica el que he dit, atès, no? Poden ajudar, poden ser útils, són grans eines, però entenem per què l'estem fent servir a cada moment, analitzem-los i si veiem un moment que ens estem passant, tinguem una mica el reflex de parar. I això és realment el que deien abans, quan deien la paraula educació, educar algú abans, és això, és donar el valor, donar el sentit a les coses. Igual amb aquesta eina del segle XXI, com abans amb altres coses, potser una mica més simples. Bé, doncs, tancarem aquesta conferència. T'agraïm, Alan, tot el teu esforç i la teva experiència pedagògica que has utilitzat per aquesta xerrada. Són només 30 anys, res. Sí, un que comença ara no tindria doncs, totes aquestes eines que has acumulat durant tots aquests anys. Moltes gràcies per l'esforç.